Sempre juntes en la lluita amb les paraules, estem armades a l'art, a la cultura dedicades. No pararem, encara que estiguem tancades, si som bé essencial perquè ens tenen tan aturades. Ningú ens podrà dir que no hem fet les coses bé, mascaretes als teatres i als carrers també. Cultura és treball, és un dret universal, que no ens el prenguin. No volem més aïllament social. I mentre apaguem el foc, anem fent temps per no mirar el futur que és fosc. I mentre apaguem el foc, ens quedem sense cultura, l'anem fent pols. I mentre apaguem el foc, els fons voltors van ocupant el nostre lloc. I mentre apaguem el foc, el pla de xoc, toc, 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 toc. Pregunto si aquest ordre de prioritats ens té en compte tots, sectors precaritzats. És un hobby, tu treballes a la vida real? Artistes i toreros, règim especial, no. I no es pot, no. I no es pot, prohibit crear, cantar, pensar, sortir al carrer per ser. No. I no es pot, no. I no es pot. Un món sense cultura és un món que no va enlloc. I mentre s'encén el foc, és difícil veure l'horitzó. I mentre s'encén el foc, aneu apagant els llums, es posposa la funció. I mentre s'encén el foc, cultura, revolució. I mentre s'encén el foc, només juntes ho som tot. La cultura és trinxera, és revolució. La nostra eina pel canvi, la nostra zona d'acció. Serem la resistència, juntes ens alçarem. Històrica per part dels governs, amb una estructura econòmica fràgil, on les que s'hi han pogut mantenir ho han fet amb circumstàncies precàries.